Hola, bienvenida al servicio Videopoli de la Policía Local de Valencia. ¿En qué puedo ayudarte? Hola, es que me han contado que estaba este teléfono y llamaba para preguntar. A ver, dime, ¿cómo te llamas y qué ocurre? Me llamo Dani y, a ver, yo pues tengo 13 años y todas las tardes bajo al parque a jugar a fútbol con mis amigos. Pues desde hace cosa de un mes ellos pasan de jugar y se apalancan en los bancos. La cosa también es que han empezado a fumar porros y yo, no sé, me ofrecen y pues no sé. Me dicen que la marihuana no es mala porque es natural. A ver, Dani, sí, el cannabis proviene de una planta, pero no por ello lo convierte en inofensivo. Además, piensa que los grandes venenos también se extraen de las plantas. Es muy importante que no confundas inocuo con natural, pero es que además hay más fakes circulando por las redes. Atento. Los fakes del parque. Fake 1. Fumar marihuana estimula el cerebro. En el cerebro hay numerosas redes neuronales que se comunican por medio de neurotransmisores. El cannabis imita el comportamiento de estas moléculas. Altera el ánimo, la capacidad de aprendizaje, la memoria o la conciencia. Fake 2. Si eres joven, esto no te afecta. Ojo, cuidado, porque tus redes neuronales siguen cambiando durante la adolescencia. El consumo de cannabis a tu edad puede producir daños irreversibles en tu cerebro. No te confíes. Fake 3. Te hace estar más atento a todo. Error. El cannabis también afecta a la coordinación motora. Si vas en bici, moto o patinete, notarás que tus movimientos y reflejos son más lentos de lo habitual. Tienes más riesgo de que te atropellen o de pegarte un piño. Fake 4. No engancha, se deja fácil. Real que no. Mucha gente piensa que el cannabis no engancha, pero algunos consumidores tienen dificultad para dejarlo. Cuando no consumen, sufren el síndrome de abstinencia. Sienten un malestar que es más insoportable cuanta más cantidad y tiempo lleven consumiendo. Fake 5. Es mejor que fumar tabaco. Fail. El humo de las hojas de marihuana es mucho más nocivo para la salud que el producido por el tabaco. Ten en cuenta que los porros se fuman sin filtro y con caladas largas y profundas. Entra mucho más en tu cuerpo. Fumar cannabis provoca taquicardia, vasodilatación, hipotensión y puede provocar infartos y aumentar la posibilidad de sufrir un cáncer en edad adulta. 6. Esto no es un fake. En la Policía Local de Valencia disponemos de una unidad canina con perros adiestrados para detectar droga. Todos los días denunciamos en calles y parques y perseguimos a los que venden la droga. Dani, como ves, hay mucho fake rulando por ahí. Lo que sí que es cierto es que cuanto antes empieces a consumir, mayor será el daño que provoques a tu cerebro. Como tú, hay otros chicos y chicas que han pasado por tu misma situación. Unos rechazaron el peta y otros lo cogieron. Escucha a uno de ellos. Jo vaig començar a mitjans del 14 simplement per provar coses noves i per també per decisió del grup, per sentir-se com més major. Va ser un poc idea de tots, un més que altre, però al final tots van decidir provar-ho. Al principi estaves amb els teus amics, te fumaves un canut, dos. Ja quan passava 1 o 2 mesos que estava fumant, ja no era 1, ja eren 3. I així successivament, fins que jo, a l'etapa final de que jo vaig estar fumant porros, ja te fumaves un porro i sí, la recepta tal, però després, quan no estaves fumant ni res, te preguntaves què estic fent. Perquè això es nota en el teu cap, es nota en memòria, intel·ligència i tot. Jo, en el meu cas, fumava per amagar-me dels problemes i de les mentires. Per culpa dels porros vaig deixar d'estudiar, vaig deixar de relacionar-me amb una gent en la que abans me relacionava més, però per fumar porros. Com ells no fumaven, jo no anava amb ells. Vaig notar que, per exemple, el futbol no és el mateix perquè
aguanta 3 carreres, no 7 com abans. I es nota també que al final, sense voler, vas mentint-li als teus pares, als teus familiars, en qui conviveixes, tan sols per fumar. Jo la vaig notar, l'addicció, quan passava un matí i no havia fumat ningú porro encara. Necessitava fumar-me uno, però com no tenia, me tornava loco per aconseguir uno. Al final els porros el que fan és que t'enganxen. I si no tens, pues lo que te fa és ansietat, s'accelera el cor, tens el cap en un altre puesto, no pots concentrar-te i al millor et pot donar inclús agressivitat. El meu pare em va pillar en marihuana i van parlar, mon pare i ma mare, van parlar, van decidir demanar ajuda a un psicòleg i vaig anar una sessió a la setmana en ell, vaig estar parlant, vaig estar fent una sèrie d'activitats en ell. Jo vaig ficar de la meva part i poquet a poquet va disminuir aquesta ansietat i aquesta addicció fins que al punt d'avui no necessite fumar un porro. I ja quan t'ho deixes no necessites ni mentir ni evitar els problemes i és com que te torna un poc més valent perquè confies més en tu mateixa al haver passat aquesta addicció. Jo crec que al final l'important és pedir ajuda sí o sí, siga un familiar, un amic, el teu professor. Per exemple, en l'institut hi ha psicòlegs, en cada institut hi ha un psicòleg i se trata de demanar ajuda a alguna persona que tu cregues que te va escoltar i va voler escoltar-te. I a lo millor no és molt ràpid el procés de lliuració de l'addicció, però poquet a poquet es nota. Está comprobado que de cada 5 adolescentes que consumen marihuana, uno o una de ellas desarrollará adicción. Puedes ser tú o no. También es muy importante que sepas que existe un tipo específico de marihuana de origen sintético que es mucho más dañino para nuestro organismo. Así que toma nota, porque cuando te pasen un peta nunca se sabe. Salutacions, Roque López. Gràcies per atendre'ns. Anem a parlar de la marihuana sintètica. És igual que la normal? En què s'hi diferencia? Bueno, la marihuana sintètica, en realitat, en el carrer, en els parques i on es consumeix, es coneix com pescao o fish. En altres llocs espais, bueno, i no té res a veure. Originalment sí que volia emular els efectes que produeix el cànnabis natural, però això és una substància de síntesi de laboratori, pura i dura. No té res que veure. I Roque, per què és més perillosa? El fet de no ser natural ja ho fa especialment perillós, però sobretot és perquè l'estructura química, els productors la canvien contínuament. No se sap exactament el que s'està consumint. Entonces, aquells que ho van a provar han de saber que alguns preparats d'estos, que es venen com a pescao, poden ser hasta 400 voltes més potents que una marihuana normal. Entonces, si ja al fumar-se un porro de marihuana a algunes persones li pot donar un xungo, 400 vegades el xungo és xunguissimíssimo. Sí, Roque, i quins efectes secundaris té? Com influís en el comportament dels adolescents? Ja n'hi ha quadros delirants, n'hi ha al·lucinacions, pot arribar en casos a requerir ingrés hospitalari, inclús, no massa freqüentment, però inclús la mort. Els efectes són tan brutals, el procés addictiu és molt més ràpid. I el problema que té és el deterioro que provoca, el deterioro cognitiu, fum d'idees delirants, de paranoies, de comportaments agressius, que provoca també moltes vegades robos, pelés, violència. Entonces, s'entra dins d'un cercle que fa que siga tot més complicat. L'ús experimental d'una substància nova passa a ser un problema, un ús problemàtic o una addicció
Depèn dels factors de protecció que hi hagin alrededor de l'adolescent, no? Entonces, n'hi ha dos factors que són molt importants, a banda dels personals, de cadascú, que són la família com a font de detecció de la situació i el col·legi. El col·legi dura unes hores, però fora del col·legi n'hi ha moltes coses que fer, activitats esportives, lúdiques o aficions o el que siga, no? Entonces, aquesta tasca d'orientació, d'educació en valors, que m'agrada dir a mi, pues, jo crec que és fonamental en els col·legis. De nou, Roque, moltes gràcies per atendre-nos i un salut. Gràcies. Bueno, pues gràcies a vosaltres i el que necessiteu. Espero que us hagi agradat. Adeu. Dani, aquí estamos para informarte. Eso sí, ten muy claro que nadie puede obligarte a fumar marihuana, pero tampoco nadie puede evitarlo si tú quieres hacerlo. Al final está en tus manos. Y nada, espero haberte podido orientar y para lo que necesites, haznos una videopoli. Ok, gracias. Recuerda que puedes encontrar más información en nuestra web y redes sociales. Nos vemos en los parques y espero que sea jugando al fútbol.